Benvolguts amics. Com ja sabeu, sóc la dona estàtica, representant anònima del món de l'art. Aquesta vegada ens visita el pintor Lluís Albert, que amb l'obra Paisatges dinàmics, del naturalisme a l'abstracció, es dona a conèixer a Sueca. Paisatges dinàmics presenta un recorregut per l'obra paisatgística d'aquest bon pintor valencià. Es tracta d'una proposta expositiva per a l'Ajuntament de Sueca comissariada per Maria del Carmen Casanill i Maria Dolores Ruiz, especialistes en patrimoni i gestió cultural. L'obra paisatgística de Lluís Albert va des d'una línia més figurativa a una més abstracta passant per influències orientals i postimpressionistes. Des dels seus inicis artístics el paisatge hi ha estat present dins de la seva obra. Igual que molts grans artistes, la naturalesa ha sigut font d'inspiració i recurs d'experimentació tècnica. Per a Lluís Albert, el paisatge, tant rural com urbà, és el resultat dels usos i les formes de vida que durant generacions i generacions ho han anat modelant de forma dinàmica, establint una relació amb l'entorn natural que és un reflex d'una forma de viure i de ser. Per tant, expressa els nostres valors emocionals, ja que és l'entorn el que mostra la nostra cultura en tots els seus aspectes, les glòries i les misèries. L'aproximació de Lluís a esta temàtica està marcada per l'evolució de l'home en la interacció amb la naturalesa. Durant el recorregut proposat es passarà de l'alba a poqueta nit, del paisatge natural i salvatge a les transformacions realitzades per l'home, que han tingut molt a veure en estos canvis paisatgístics. Bé, enhorabona a Lluís Albert i a les comissàries de l'exposició, Mari Carmen Casanill i Maria Dolores Ruiz per la bona tasca realitzada. Però tu i jo no ens hem banyat mai al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar, al mar. Al mar. Plantem les tovalloles, convido a un gelat, juguem a pala grega, esquivem passejants. A l'horitzó es divisen les veles d'uns nens que fan optimist. A la cala del costat dormo una estona ara que bufa de mar. Així estirada se't veu espectacular, llarga i blanqueta a la sorra llegint intrigues vaticanes. De final inesperat és abusiva tanta calor, t'incorpores i et poses bé el banyador. Amb un peu calcules com està l'aigua i tot està llest per tal que entrem al mar. Al mar, al mar. Passes per aquí i si malgrat la feina trobem un matí no em perdonaria mai, no podria assumir no agafar-te amb la moto i que no féssim camí molt lluny d'aquí a l'altra banda del món i amb xiringuit un quatre pins al fons, tu i jo asseguts a la barra d'un bar, sona bona música i som davant del mar. Al mar, al mar.
provem d'encaixar en escenes boniques, en ports de diumenge farcits de gavines en grans sobre taules on els avis canten en nits vora el foc abraçats a una manta. Es tracta de ser els simpàtics del barri, els que ballen i ballen fins que els músics parin i rompre arrogants, lluint les millors gales en discos, amb dones, amb feines estables i a vegades ens en sortim. I a vegades ens en sortim. I a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim. I a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim. Busquem quedar bé en el retaule magnífic dels que van pel món. Han posat monolític i afronten la vida mirant-la a la cara. I un dia contents compren flors a sa mare. Intentem trampejar per ser persones dignes, el pare modèlic que volen les filles, el de la veu greu, el de la mà forta que paga un vermut i que arregla una porta i després tancar els ulls i sentir el món en calma. Hi ha dos ocellets fent piu-piu dalt d'un arbre ben enllestit, un gran epitafi que arranqui somriures a tots els que passin. I a vegades ens en sortim, i a vegades ens en sortim, i a vegades una tonteria de sobte ens indica que ens en sortim. I a vegades una carambola de sobte ens demostra que ens en sortim. Bueno, perdoneu que d'alguna forma inici un poquet. És que l'exposició resulta molt interessant, estimats, i com tenim l'organitzadora de l'exposició que ha fet, diguem, tot el muntatge, ho hem d'aprofitar. I com som alumnes de l'escola, podem aprofitar tots aquests moments que formen part de la classe. Estimat, ja pots començar a fer-nos un poc l'explicació del muntatge de l'exposició. A veure, nosaltres el que hem volgut fer és un... xicot de recorregut per tota l'obra de Lluís a través dels paisatges. El paisatge que veuran així al començar és un paisatge molt més realista en el moment que s'està fent de dia i se va veient com va evolucionant fins a tots els moments del dia fins a la nit. En la nit ja s'arriba al moment d'abstracció i també junta aquesta abstracció ja a la ciutat. En aquest cas seria Silla de nit, l'últim quadre així. També se pot veure en alguns com ell mateix està l'original i després la transformació és original, que sí que es veu com ha anat evolucionant i no seria només una pintura realista com en la majoria d'exposicions paisatgístiques està la gent acostumada a veure.
la Mari Carmen explica un poquet l'altre Mordell que també vol fer un altre tipus de composició. Pues el que volien, a més, era, per una banda, el que explica la nova companya Loles, l'evolució del paisatge, el que és la técnica de l'oli, però a més, dintre d'aquarel·la, Lluís fa aquestes transformacions en la seva visió del paisatge a través d'uns dibuixos carregats de significat, a vegades d'una manera onírica o a través de la nostra psicologia, intentem donar-li un sentit figuratiu, però està carregat de simbologia. I en això es veu en la segona part de l'exposició. Ara ja, Lluís, que vol explicar també un poquet. Sí, doncs bé, en aquesta exposició s'ha recollit una part concreta en el que són els paisatges. Per a mi el paisatge és una forma de reflexar la visió interna que tens de l'exterior, o sigui, reflexa la part interior també del paisatge. Entonces partís d'uns paisatges més figuratius arriba un moment que em base ja en creació de paisatges totalment intuitius i sense una referència realista. És ja un paisatge totalment intern. I aquesta és un poc la idea bàsica sobre el paisatge i la meva forma d'abordar-ho. Molt bé. Molt bé. Només me queda agrair-li a Lluís el que hagi volgut venir així al nostre poble a fer aquesta exposició tan extraordinària. Sap que estarà sense casa, tindrà tot l'apoyo de l'Ajuntament i agrair-li, tornar-li a agrair que hagi pensat en Sueca, perquè sap que Sueca és, jo diria que és el poble més important en aquest aspecte, en ajudar o en promocionar els nostres artistes joves, siguin de Sueca o siguin de fora de Sueca. Elles de València viuen Silla i tots els temes que diuen alguna cosa sobre Silla. Silla és un poble quasi com Sueca, per això és d'agrair que hagi tragat el mapa sabent que així tindrà l'apoyo que necessita. I així doncs, donar una pena per l'exposició. Gràcies a tots per la vostra assistència. Pasta gruixuda es passeja pel port nerviós. Ja fa més d'una hora que la seva dona l'espera el doctor Ramon, que avui s'han omplert de coratge i han decidit operar-se el cos. La dona es vol treure papada i l'home es farà fer un penis més gros. Però no saben que ser atractius també pot comportar viure en un malson. I els dos canten de puta mare, molt millor que jo, que fan gang coral i ballen sardanes a plaça Sant Jaume i ho fan de collons. I el Pep és un noi que ha fet panxa i es passa el sant dia estirat al llit. Avui el rodegen 3 metges i un jove becari amb un bisturí. Amb un permanent delimiten l'essència greixosa que li extrauran i ell somia en prendre un Waikiki envoltat de senyores que marquen mugrons. Però el
Pepe no sap que alguns ben plantats també viuen en un malson. I el tio organitza trobades d'amics dels 600 i en té un de vermell. I quan puja al poble els nens li demanen que els porti a fer un tomb. No saben que els guapos són els raros, que ho sap tothom però no ho diu ningú. Tampoc no s'agraden i tenen complexes per ser diferents. I no saben que els guapos desafinen, no tenen swing i no ballen bé. També es preocupen i tenen psicòlegs. I no passa res. I no passa res. I no passa res.